El castell de Vilaseca va acollir la recepció als finalistes de la fase estatal de l'Olimpíada de Geografia que ha tingut lloc al campus Vilaseca de la URB. En aquesta competició han participat una cinquantena d'estudiants de segon de batxillerat que aquest curs fan l'assignatura de Geografia. Per arribar a la final han superat les fases locals. Es tracta d'una competició que ha arribat a la 9ª edició.